Davant la situació tan complicada que està passant el Camp València, en pèrdues de més de 130 milions d'euros, la Unió ha sol·licitat al Ministeri ajudes directes per als productors, que són l'eslabó més dèbil de tota la cadena agroalimentària. La Unió vol que s'activen mecanismes que estan permitits en la Unió Europea per a ajudes compensatòries de cara al productor. Ixe és l'anunci que necessitem, un anunci viable, ja que en el seu dia ixes medides excepcionals se van activar quan el veto rus. Una vegada més hem vist que la interprofessional no ha sabut funcionar ni ha sabut gestionar la campanya. L'anunci de la retirada aplega tard. Per lo tant, és necessari aquesta mesura que ha demanat la Unió al Ministeri.